Hola, res més que donar-vos la benvinguda i intentar orientar-vos una miqueta ara a l'inici doncs, de la nostra assignatura. Què és el que fem aquest parell de dies inicials? Molt fàcil. Primer, que entreu a l'aula i conegueu els vostres espais. Fixeu-vos que poden variar entre un perfil o un altre de persona, pot tenir alguna petita diferència, però les aules són exactament les mateixes. Val? Aquí tenim la nostra aula, com podeu observar, i tenim un widget que ens permet fer accions ràpides. Ens permet anar al tauler del professor, que s'ha de consultar permanentment, al fòrum on podem discutir i ens podem ajudar plegats, entre tots, buscar solucions. Tenim el Presenta, que és l'edició de vídeos que podem fer, els grups de treball que posteriorment, més endavant, doncs ja els farem, etc. Val? Pot ser que a vosaltres us falti alguna d'aquestes eines, com alguna eina de professorat, però la resta és exactament igual. Això està molt bé perquè són accessos ràpids, però no hi ha tot el contingut de l'aula. D'aquí la importància que us acostumeu a accedir a tota l'aula sencera, perquè no ens capitalitzarà el que ens mostrarà per al calendari en què es trobem. Fixeu-vos que aquí tenim un cronograma, val? I que tenim totes les activitats i totes les tasques que hem de fer dins dels nostres reptes. Sabeu que la nostra assignatura parteix d'un repte general que es anirà desplegant al llarg de 3 reptes. Val? El primer, que és el d'engeguem el projecte en equip, el tindrem aquí. Si fem un clic a sobre d'aquesta pastilleta veurem que ens ha canviat de cop i volta la pantalla i ens apareixerà tot el plantejament d'aquest repte. Val? Quines són les competències i els resultats d'aprenentatge de les activitats que durem a terme, l'anunciat de l'activitat, amb un resum i el seu propi calendari, les activitats individuals en grup i el més important de tot, tenir accés al repte d'una forma detallada. Aquí teniu un PDF que us explica, us heu de descarregar, que hi ha cada un dels reptes. Aquest és el repte 1 d'aquest semestre, i aquí tenim una guia del debat que, en el seu cas, el desenvoluparem en aquest espai quan sigui el seu moment. Us heu de descarregar aquests fitxers perquè hi ha molta més informació que la que tenim aquí a les primeres pantallades. Val? A més, s'obren determinats espais. Per exemple, aquí posa un debat del cas que ja veureu que en els altres reptes no té per què haver-hi aquest espai de treball perquè no es fa cap debat en els altres reptes. I quan sí que es fa, doncs apareixerà el debat pertinent. I aquí teniu els recursos a l'accés als recursos d'aprenentatge, que us els hem col·locat aquí d'una forma ben orientadora i ben senzilla de localitzar, a part que podeu trobar-ne dins del repte detallat, podeu trobar-ne alguns materials extras i complementaris que us poden arribar a ajudar a tirar endavant tota l'assignatura d'una forma molt senzilla. Tornem al cronograma, que és l'important. Aquí tenim el primer, el primer repte, aquí tenim el segon repte, que és el de ens organitzem i estructurarem el projecte. Fixeu-vos que és ben simple, que si li fem un clic, pam, ens canvia tota la pantalla de sota. Aquí tenim el tercer repte, pam, que també li fem un clic i ens torna a canviar tota la informació i exactament igual que en el primer, en el segon i en el final, recordeu-vos sempre de descarregar-vos l'arxiu de tot el repte en si, que aquí el teniu d'una forma ben explicada. I al final tenim el repte final, que és el que tanquem el projecte i el difonem. Val? Fixeu-vos que està en una escala diferent perquè té una categoria de pràctica, mentre que l'altre són activitats avaluables, excepte aquesta dels 2 primers dies, que és la benvinguda que us fem, a la que us convidem, per exemple, que d'entrada que visiteu l'aula, que us moveu per aquí, que entreu en el nostre tauler del professor, que ara veieu que ja tenim un missatge, que investigueu al fòrum, que ja us he fet una proposta de presentacions inicials per anar una mica creant petites sinergies i que després aquí a la vostra dreta tindreu també accés exactament dels diferents espais de treball de la nostra aula. Ara que estem, diguéssim, amb el repte 0, per dir-ho d'alguna manera, el que us convidem és que aquest parell de dies us mireu bé aquests espais, us descarregueu tots els arxius pertinents perquè tingueu tota la informació i, a més també que us suggerim que visiteu el Pla Docent. El Pla Docent és l'eina rectora amb la qual nosaltres ens regim dins de l'assignatura. El teniu aquí explicitat
I, d'alguna mena de manera, doncs és la part teòrica, diguéssim, que podeu arribar a obtenir de l'assignatura i alguna informació important, com algun tipus de certificat que, si supereu l'assignatura, el rebeu d'ofici d'una manera automàtica, o fins i tot alguns temes importants, com a part dels recursos que podeu arribar a tenir aquí, tenim tota una sèrie d'informació important de com avaluem la nostra assignatura, que com segurament ja sabeu no té examen i només es pot cursar en grups, en el seu moment, que ja els farem, i que només la podem realitzar a través de l'avaluació continuada. I aquí teniu el model i el que us deia abans, nosaltres tenim una sèrie d'activitats, 3 activitats, més un projecte, i que tenen una ponderació determinada. Sembla molta cosa, però amb unes lectures senzilles i ràpides en tindreu suficient aquests dies per agafar una mica el traç i moure-us en aquests espais. De tota manera, no dubteu mai, en cap moment, de fer-nos tantes preguntes com us siguin necessàries a mi, concretament, com el vostre professor col·laborador, o fins i tot utilitzar el fòrum, perquè entre tots i tots els estudiants i tots els que tenim accés a aquest fòrum ens puguem ajudar d'una forma plegada. Ànims i endavant, molta força i que gaudim molt amb l'assignatura i durant tot el semestre.